Per un ferrocarril nostre, públic i de qualitat. Per la reversió de les concessions sanitàries. Volem un marc valencià de relacions laborals. No més precarietat social i laboral. Per la reciprocitat dels mitjans de comunicació en la nostra llengua, volem una llei d'igualtat lingüística al País Valencià. Per l'horta i el nostre territori, per la defensa dels llauradors i les llauradores i per l'agricultura valenciana de proximitat i sostenible. Per una educació pública, valenciana i de qualitat. Pel dret a l'habitatge, prou de desnonaments. Ja no ens alimenten molles, ja volem el pa sencer, volem les claus de la caixa. Per un país valencià més lliure, més feminista, més igualitari, més inclusiu i més just.